Hola, bona vesprada, no vull pagar. Vale. Però el tiquet me'l donaràs? No, no. Tampoc? Molt bé. Què fa? Copia la matrícula. I per què no pren la de davant? Grava, grava. Roberto. Qui és Roberto? De nada, hija. Su amiga es que es muy miedosa a ella. Grava. Bueno, tu saps que no t'ha obligat ningú a entrar així, en l'autopista, Ah, molt bé, ja ho sé, ja. Ni a pagar tampoc. Ai, bueno, però hi ha altres opcions per poder entrar, si no t'ha obligat ningú. Molt bé. Sí. Sí. Que no van pagar, no van donar el tiquet ni res, eh? Molt bé, ja està. Ja està. Ja tens ahí matrícula. Nissan blanc, la matrícula... És un Nissan Qashqai, pot ser? Ho posa. Ah, vale, vale. És un Ferrari testa rosa. No, o sigui, estan antipàtic, tio. Sí, ticket. La matrícula, la 3609, Vinga, adeu. Adéu. We are alive!